aquell llibre que es diu Ets prou llest, Nyumbu. L'autora es diu Montse Mimó. I la mare d'aquesta Nyumbu petita, la Nyumbu, va i es perd la seva família i el seu ramat, i després es troba aquest niu gran, i abans que es trobi aquest niu gran passa moltes aventures i hi ha molts animals, i després hi ha molts animals com gaseles, monos, etc. I aquest llibre m'ha agradat molt, i la història passa a l'Àfrica i no us sabia explicar més perquè si no hi ha el final. Adeu, espero que us agradi molt.